Al taller cert només hi falta Joan Miró. El seu estudi s'ha reobert com si encara hi estigués treballant, com si s'hagués fotografiat un dia qualsevol dels anys 70 i s'hagués congelat. Poc a veure amb la disposició que tenia fins fa uns mesos, quan tots els objectes i teles estaven orientats cap al visitant. I es van basar sobretot en la idea de la passejada, del moviment, dels recorreguts per dins del taller. I ells ja li deia, cert, tingues en compte la meva manera de treballar, movem-me constantment. El taller cert es va buidar completament el passat mes de febrer per fer-hi obres de manteniment de l'edifici, que presentava cruis i humitats. A la vegada es va aprofitar per replantejar el discurs museístic. Crida l'atenció l'acumulació de teles al fons de l'estudi. Hi ha una densitat molt més gran al fondo de l'espai, que era allà on tenia totes les obres on treballava. Més a l'entrada, doncs potser les taules estaven més buides, era allà on revisava els catàlegs o els llibres o la correspondència. Ara, les 65 obres que s'hi exhibeixen són totes reproduccions. Són reproduccions per motius de conservació, però sí que d'alguna manera ens apropen més en aquesta experiència de visitar el taller tal i com ho tenien. Les pintures, els mobles i els objectes icònics que recol·lectava Joan Miró han retrobat per fi el seu espai.